A l'Alcúdia som un poble orgullós, però també som capital del nostre quequi, del nostre camp. Som capital de l'esmorzaret, de la gastronomia, de l'esport. De la cultura de la Ribera. Som rics en patrimoni. En esforç i innovació. En atreviment. Ens enxisen les nostres festes. Tractar-te de tu a tu. I ser com som. Perquè som un poble orgullós. Perquè som molt bé.